Vicent era un pilota, ajudant de direcció, perquè fet tot eren rialles, però només putades pels treballadors. Això sí, treballava com un bou, tant que un dia li va agafar un xungo, va perdre les ales, la salut i el sou. Ai, Vicent, on va la gent, fa capir, on va Vicent, no va la gent, on va la gent, fa capir sense embalar, gent, on va Vicent. Vicent no fotia golpe, era un niño de papá, anava de còctel en còctel gaudint dels plaers de l'alta societat, però mal dia son pare va